Agrair al Real Club Deportiu Espanyol i al Futbol Club Barcelona la seva implicació en aquesta competició. Aquesta implicació és clarament una mostra de suport vers a la Federació Catalana de Futbol, una mostra de suport molt clar vers a la base del futbol català i, com no, una mostra de suport al nostre país, Catalunya. Agrair l'esforç que han fet els grans equips. Els grans equips des del primer dia predisposats a jugar aquesta Supercopa amb totes les intencions i amb tots els fonaments possibles perquè es pogués jugar. Jo us he de confessar que el partit que tinc al cap és un altre avui. Segurament no ha sigut gens fàcil arribar fins a aquest punt. Quina enveja que estigueu tan d'acord. Això és un gran èxit que crec que tots els amants de l'esport en general i del futbol en particular us hem d'agrair d'una manera especial. Esperem que sigui un gran èxit esportiu. Ara sí dono un missatge complementari, un gran èxit de participació, també ho esperem, gran èxit esportiu, gran èxit de participació i un altre missatge que tots entendreu, un molt bon resultat.